el que va ser el trasllat, doncs bueno, va ser un trasllat que no va ser tan complex com al final ens pensàvem. Creiem que va anar força bé i l'arrencada també va anar bé, amb alguns problemes tècnics, com a tot arreu, però que en general va ser molt profitós i jo crec que em faig una bona valoració del trasllat. Vam haver de deixar un laboratori d'urgències en el Trueta, uns 15 professionals hem deixat allà, i aquí hem vingut tota la resta. Tenim una plantilla entre els tres laboratoris que som de 94 professionals, 6 dels quals són de Camp de Bànol, doncs per tant aquí hem desplaçat un total de 74 persones, més les 15 que hem integrat de professionals d'aquí a l'IES, d'acord? Per tant, aquí ara estem, doncs, això, a l'ordre d'uns 90, 89, 90 professionals. Estem mantinguent l'activitat, inclús l'hem incrementat un xic, estem parlant doncs d'un 3% de la demanda, més o menys, portem acumulada. Estem ara a l'ordre, més o menys, d'uns 2.200 pacients en dia i unes 6.000 mostres dia, i d'un 4-5% de complexitat. Això ve donat doncs pel fet de que hi ha hagut un creixement a nivell de metres quadrats, un esponjament, i ens ha permès doncs muntar certes tècniques que abans no podíem fer. D'aquí aquest increment de complexitat que ens ha suposat, no?